uns dies de por. Crits, fum i adoquins aixecats. Al Poble Sec, el barri va viure de primera mà la setmana tràgica. Els homes, els marits i els pares de Catalunya eren enviats a l'Àfrica per combatre la guerra de Melilla. Els més rics podien pagar per evitar-ho, però la majoria no es podien permetre l'import i es veien forçats a deixar enrere les seves famílies, sovint sumides en la misèria. Aquestes circumstàncies van generar una profunda indignació social. A Barcelona, una vaga general convocada pels sindicats va derivar en manifestacions massives, que foren reprimides amb extrema duresa. La Guàrdia Civil va carregar amb violència contra les masses, sense miraments ni per dones ni per infants. Entre el 26 de juliol i el 2 d'agost de 1909, el barri del Poble Sec es va convertir en un dels epicentres d'aquesta revolta. Els carrers es van omplir de barricades construïdes col·lectivament pels veïns. Homes, dones i criatures van col·laborar amb tot el que tenien a mà per defensar-se, mentre les avingudes principals i els grans carrers de Barcelona quedaven deserts. La classe treballadora es replegava als barris. Al Paral·lel i la Ronda de Sant Pau, es van aixecar les primeres barricades, tallant el pas cap al Poble Sec. Alhora, una gran multitud es va concentrar davant les escoles pies de Sant Antoni. La tensió es va disparar quan algú va cridar: «Visca l'exèrcit i foc a l'església!». Els primers exaltats van calar foc a l'entrada de l'edifici. Les flames es van estendre mentre alguns manifestants entraven a l'edifici i llançaven objectes des de les finestres. L'exèrcit anava observant de prop sense intervenir. La insurrecció es va propagar ràpidament al Poble Sec, on grups descontrolats van incendiar i saquejar escoles religioses, esglésies i convents. L'església de Santa Madrona al carrer Tapioles cremada i malmesa. El convent de les franciscanes de la plaça del Sortidor, cremat, saquejat i ultratjat. Les escoles cristianes al carrer Blai, incendiat i apedregat. El convent escola de les esclaves del Cor de Jesús, assolat. L'església de Santa Madrona Vella, totalment destruïda. La tensió al carrer creixia, mentre el barri cremava i es planava de fum. Finalment, l'exèrcit va rebre l'ordre d'aixafar la revolta, provocant greus enfrontaments amb els revoltats. Els combats van deixar centenars de ferits i desenes de morts. El dispensari del carrer Rosal va ser un dels centres amb més activitat, degut a la seva proximitat als punts més intensos de la lluita. Amb la intervenció de l'exèrcit, la revolta va ser sufocada, però la repressió posterior va ser implacable. Centenars de persones van ser empresonades, 5 innocents van ser afusellats arbitràriament, i els sindicats, les escoles laiques i els diaris d'esquerra van ser clausurats. Entre les conseqüències més tràgiques destaca l'execució de Francesc Ferrer i Guàrdia, mestre i fundador de l'escola moderna. Acusat injustament de ser l'instigador dels fets, Ferrer i Guàrdia va esdevenir un màrtir de la lluita per una educació lliure i racional. El Poble Sec encara ressona la memòria d'aquells dies, quan el barri es va aixecar per la llibertat i la justícia. Avui, un monòlit a Montjuïc recorda la seva figura i la seva lluita. Francesc Ferrer i Guàrdia no serà mai oblidat. El seu llegat, una educació basada en la llibertat i el pensament crític.